Això ha canviat tot. Els camins negres, els carros van sense mules. No entenc res. Bon dia. ¿Se puede? Una balsa plena d'aigua i de gent? Gent sense roba? El món està boig! Se m'haurà apoderat el dimoni! Esteu locos! ¿Pero qué dios? Qué raro ve todo. ¿Y estos aparatos tan raros que serán? Por esta sembla ma casa. ¿Y això què és? ¿Això què és? ¿Això? Això és molt raro tot. Ai, hola, Toni, ja estàs així, que bé. On anem? Maria, com vas vestida? Eres tu? Vaig a tornar-me boig. Estem a casa. María, ¿eres tú? ¿Soy yo? No te creuràs lo que m'ha passat. Vinc tot tremolós. Jo sé lo que t'ha passat, que t'has begut tot el vi. Tira, passa pa dins. I ja va la cara.